Bones, benvinguts al resum de la recepta de la ratatouille que vaig fer l'altre dia. Sí, la típica recepta de la peli, de la rateta cuinera, que m'encanta, per cert, és una peli per ser Disney i està guai. Anem a fer... La ratatouille no és res més que una espècie de samfaina que fan típica de França. Passa que ells la fan amb els ingredients trossejats i posats així, diguéssim, de qualsevol manera, però per la peli van fer aquesta recepta, van demanar a un xef que fes aquesta recepta i visualment queda molt guai i està boníssima també, Us ensenyo del pas a pas. Comencem per fer la salsa de tomata i el primer que fem és tallar petitó, ben petitó, un porro sencer amb les fulles i tot, i posem a escalfar oli en una cassola que tingui tapa perquè potxarem el porro i la pastanaga aquesta i comencem fent ballar un parell d'alls. A la que comencin a ballar hi posem el porro i la pastanaga també tot talladet a daus. La fem i cap a dins. Un cop l'all ja s'hagi durat uns segons, ja baixem el foc, el posem a foc mig, posem una mica de sal perquè vagi putxant i afegim el pebrot. El pebrot també tallat ben finet, que a la salsa de tomata hi queda molt bo. Una mica de pebrot putxat sempre hi dona gust. Afegim el pebrot, ho remenem una mica i deixem a foc mig amb la tapa que vagi putxant. Amb la sal ajudarà que faci una mica d'aigua i es cogui amb la seva pròpia aigua i així es va putxant. Vale, engeguem el forn, que el tinguem calent, i comença la festa de la ratatouille. És a dir, ara l'únic que té la ratatouille és que són totes les verdures tallades a rodanxes i després posades així una darrere l'altra en forma com una espècie d'oruga gran, i és la feinada d'anar tallant totes les verdures ben finetes. Clar, si teniu una mandolina us anirà molt bé. Pensem anar remenant la salsa, que no se'ns cremi. Si veiem que està molt fort podem ajustar una mica el foc, que vagi putxant la verdura, perdó. I seguim tallant. Com us deia, si teniu una mandolina se'n fa molta més via, perquè talles les verdures totes igual i molt més ràpid. Vale, quan tenim les verduretes putxades de la cassola, hi afegim un pot de tomàquet triturat que tenia en conserva i afegeixo una tomata gran, perquè el pot se'm quedava una mica petit i l'únic que vaig fer va ser ratllar-la tal qual i ja està. Es posa una mica més d'oli perquè es vagi fregint la tomata i una cullerada de sucre panela per matar una mica l'acidesa del tomàquet, sempre hi queda bé. I unes fulles d'alfàbrega, com que en tinc molta de l'hort i a més amb la salsa s'hi queda molt bé, vaig afegir unes quantes fulles i posem aquest colador a sobre perquè així no esquitxa, permet que el fum vagi sortint, que no se'ns quedi la humitat a dintre i així no esquitxa. És perfecte per fer salses, us ho recomano, va molt bé. I seguim tallant. Amb l'albergínia blanca, com que era molt grossa, la vaig haver de partir per la meitat, perquè si no hagués quedat ben sortit per tot arreu l'albergínia i perquè quedés més estètic la vaig tallar. Ara seguim amb l'albergínia negra, que és l'última que queda, i ara és qüestió només d'anar fent pisets, anar agafant les verdures així aleatòriament i anar-los posant, anar fent pilonets, que quedi així, que es vagi veient els diferents colors. Si teniu algun carbassó blanc o així, el guai és anar jugant amb això, amb els colors de les verdures i anar-ho muntant. Com més iguals siguin, a mi em va fallar que eren molt desiguals. Però si agafeu, al moment d'anar a comprar les verdures, agafeu que totes siguin més o menys igual, després quedarà molt més bé. Vale, quan ja tenim la salsa ben fregideta i el tomàquet ja ha quedat ben fregidet, amb el Turmix el trinxem tot fins que ha de quedar una salsa homogènia. Ja veieu, queda una salsa molt contundent, molt densa, però tota homogènia, sense trossos ni res. Mira, veieu la textura que té, és com molt densa, però està boníssima, aquesta salsa per fer amb arròs, un arròs a la cubana amb aquesta salsa queda espectacular. O amb la pasta també, queda molt bona. Jo la salsa de tomata sempre que puc me la fregeixo jo, a no ser que vagi molt just de temps, perquè és que no hi ha color, Vale, i ara anem a muntar el plat.
agafem una font que pugui anar al forn i posem la salsa de tomata a la base, que ens servirà perquè ens aguanti totes les verdures, que s'han d'anar posant així, com us deia, en vertical, i anar rodejant tota la font, com si fos una oruga, i les anem posant així. Més o menys la salsa ens les va aguantant i mica en mica anem muntant totes les verdures que hem tallat. És qüestió és entretingut. És una recepta que no és difícil, però vol el rato de tallar la verdura, anar-la posant. El més complicat poder és fer la salsa de tomata, que ja heu vist que és un moment, Però la resta és això, anar-la posant. Quan ja tenim tota posada al voltant, doncs podem aprofitar al mig i encara posar-n'hi una miqueta més. Més o menys ha de quedar així, com un pastís de verdures. Vale, aquesta vegada, com que ara necessita això una hora i mitja de forn, depèn del forn, amb una horeta i quart, i com que no tenia temps de estar una hora aquí, pues no hi ha el tast. O sigui que us deixo amb les fotos. Ja us dic ara que estava boníssima, Queda boníssim les verdures amb la salsa de tomata, agafa un gust espectacular. Veieu les fotos, queda de luxe. Bueno, gent, merci per l'estoneta i res, el de sempre. Ens veiem a Twitch, us animo que passeu i passarem una bona estona. Vagi bé, gent. Ciao, ciao.